l'Arxer. I a mi m'agraden molt les obres de teatre, també les que han portat a Figueres. La que m'agrada més va ser el Mauro el dinosaure. El Mauro el dinosaure és una nena i un dinosaure, que el dinosaure es diu Mauro, i la nena se'n va a l'escola. El Mauro també hi vol anar-hi, però la nena li diu que no perquè no hi pot anar. Però Mauro decideix que seguirà l'autobús de l'escola. El Mauro es perd i també perd la seva banya. La nena surt de l'escola i troba el Mauro i li fa una banya nova. A mi me va agradar perquè és molt divertida i té els titelles. Adéu, gràcies per escoltar-me.